Avui ens trobem a la botiga Animalades, del carrer Manel de Falla, número 27 de Salt. Ho porten les saltenques Viviana i Marina, des de fa més de 10 anys. Hola, Marina. Hola. Què ens pots explicar de la vostra botiga Animalades? Bé, doncs, com tu has dit, vam començar fa més de 10 anys. La Viviana havia fet un curs de perruqueria canina, que llavors, en aquell temps, era una cosa que no se sentia, no tant com ara, que sembla que s'hagi posat més de moda. I jo, doncs, l'anava a ajudar, ella treballava en un altre lloc, i jo anava a ajudar-la, i entre les dues, doncs mira, també jo n'anava aprenent, ella m'anava ensenyant. Va donar la casualitat que aquesta botiga tancava, i li vaig dir, saps què hem de fer? Doncs ens hem de muntar pel nostre compte. Però sí o què? I sí, vam començar a mirar locals i es vam anar engrescant i vam fer un projecte i vam obrir. Llavors estàvem una mica més avall, en el número 38, estàvem de lloguer, al cap d'uns anys ens vam canviar en aquest nou local i bueno, vam començar a parlar amb la gent que trobàvem al carrer, amb antics clients que havia tingut la Viviana en l'altre lloc. Som amants dels animals de tota la vida, vull dir, hem tingut gossos, hem estat batallant sempre, papa, un gos a casa, mama, un gos a casa, i sempre per tenir els animals a casa perquè els hem adorat, no? I és algo... Jo i ella som amigues des que som ben petites i sempre un o l'altre anar a passejar al carrer, vivíem molt a prop, anar a passejar els gossos, sempre hi havia un motiu, no? Llavors, doncs, bueno, vam començar. Ella m'ha ensenyat tot el que sabia i mica en mica anar practicant i anar fent, doncs vas ampliant el ventall de clients. La gent també, quan està contenta, doncs amb el boca a boca fa altres clients. Sí. Llavors, esclar, tens perruqueria, tens accessoris, tens alimentació, pots trobar una mica de tot, tant per gos com per gat, que sobretot és el que hi ha més aquí. Llavors també hi ha per ocell, per peix, rosegadors, de mica en mica et vas especialitzant en altres coses, no? que poder mai n'havies sentit a parlar, d'animals que mai havies sentit a parlar o que no sabies absolutament res. No? I el servei de perruqueria està més destinat a gossos i gats, com va? Sí, el servei de perruqueria principalment és per gossos i gats, que són els que més ho solen necessitar, però també venen, per exemple, venen conills porquis a tallar ungles, algun ocell, conills anants, és el que fem. Algun conill empalat també, d'aquests d'Angora, que són superpeluts, i esclar, volen, requereixen que hi estiguis, que hi pentinis. Llavors què passa? Que es nua tot, queda com una alfombra enganxada a la pell i allò no es desfà i s'ha de pelar, no? S'ha d'anar molt de compte perquè tenen una pell molt delicada i has de pelar amb molta cura, però sí, també n'hem fet. Sí, bueno, així toqueu tot, eh? Sí, el que passa que, esclar, més gos i gat, no? Sobretot gos, ja en venen de gats, però els gats allò que l'aigua els hi fa por, no és només això, és que, esclar, els perses, per exemple, que tenen aquest pèl, i, doncs sempre s'enreden. La gent ja s'hi dedica el que pot, però hi ha qui no pot, vull dir, avui en dia anem tots superestressats, no tens temps de dedicar una estona, tens ganes de relaxar-te, tens ganes de disfrutar del gat, de manllegar-lo així, però dedicar-te a pentinar-lo és una estona i s'ha de fer bé, a més, que no pentina així per sobre i ja està, i sembla que el gat vagi a la mar de bé i té els nusos a dintre, i bueno, és la feina que hem de fer nosaltres, llavors, no? Porten el gat aquí. El problema que passa amb el gat i amb alguns dels gossos és que, com que no els agrada gens, a vegades aconsellem que els donin una petita pastilla perquè vinguin més relaxats. Això amb gossos agressius que mosseguen molt o que no hi ha maneres de fer-los, res, és una petita pastilleta que és una mica de tranquil·litzant i venen així com més tranquils i pots treballar millor i ell també està més bé. Perquè si no estan com molt angoixats, pendent tota l'estona de si venen a buscar o no, de què li fas, què me fas, què m'estires, ai, que hi ha un nus, ai, ara les ungles, no? I llavors això els deixa tranquils, sí. Veig que també teniu roba. Canvia la moda d'un any a l'altre? Sí, tant que canvia la moda d'un any a l'altre. Sí, hi ha models que passen a la història i van sortint coses noves, amplien, al principi el que ens trobàvem molt
és que no feien talles grans per a gossos grans, però esclar, també hi ha gossos grossos que tenen el pèl curt. Jo mateixa en tinc una que és llarga, pesa 25 quilos, és llarga i sempre està tremolant a l'hivern, i més ara que està velleta. Llavors, mica en mica, van innovant, van traient anoracs o polars, o treuen coses molt i molt xules, inclús conjuntets de faldilla texana, bueno, he vist de tot, sí, sí, sí. Sí, perquè jo sempre ho veig més en petitets, però en grans no... Perquè se sol ficar molt en petits, tipus chihuahua, de pèl curt, que sempre estan tremolant, que la gent, ai, pobrets, no? Okay. Yorkshire, sobretot, són races que ho solen portar molt, però acaba portant moltes més races ara, eh? Sí, s'ha anat posant més de moda i porten més races. Sí, sí. El fet que s'hagi incorporat en el poble nouvinguts fa que hàgiu de treballar un altre tipus de productes o un altre tipus de mascota? No. No. No és pas... sí que, per exemple, els sud-americans doncs, sí que porten gossos, pomeranias, he vist chihuahuas, porten, he vist races, però d'altres poder tindran més, o un gat, potser, o ocells, alguns venen a buscar menjar d'ocells i algun accessori per ocell, però res, poca cosa, no hem pas hagut de fer cap afegit, no. Sí. L'informatiu saltenc, estem fent campanya als comerciants de sal. Ets recolzada per l'Ajuntament o per les associacions? Com ho veus, aquest tema? Bueno, ni recolzada ni no recolzada. Aquí acabes anant una mica per lliure, com per dir-ho d'alguna manera. Havíem estat anys enrere de l'Associació de Comerciants, però tampoc veies... No sé, potser ells mateixos no sabien què més fer. Ah, la cuca... Què fer per a aquests petits comerços, si banderoles perquè es vegi d'una punta de carrer o per Nadal adornar-te davant de l'entrada amb boles o els tòtems que van ficar a diversos punts del poble amb tot el nom de tots els comerços, però no... Perdó, ens acabava de satisfer, llavors ens en vam desfer. I l'Ajuntament, mira, què vols que te digui, tampoc ningú ens ve a dir, vés dir que et fa mal. El que sí ens ha passat aquí, en els petits comerços, jo crec que una mica en general és que les grans superfícies fan molt de mal. Espai Gironès. Només Espai Gironès, supermercats, allà venen gossos, vinga, aneu passant, els tenen tots allà en vitrines, a mi no m'agrada, jo no m'agrada tenir animals aquí amb un aparador, tancats amb una gàbia de vidre, em fa ànsia, inclús tenir ocells tancats en una gàbia, no. Si algú vol un gos, nosaltres fem d'intermediaris, avui ens posem en contacte amb el criador, tens gossos, sí, tal raça, tal sexe, per tal dia, que pot ser bé, que no. És l'únic que puc fer, passar-los fotos per e-mail, perquè vegin el gos, a veure si els agrada, però no m'agrada tenir animals tancats, no? Són lliures. Sí. Llavors, què passa amb l'Espai Gironès? Doncs allà... Tothom entra, no sé, trobo que és com molt compra-compulsiva a vegades i llavors ens trobem, ens hem trobat i molts anys cap aquí, d'uns anys cap aquí, això, ai, ja no el vull, ai, és que, ai, se li havien de posar vacunes? Sí, home, esclar, ai, és que ningú m'ha explicat res, home, tenir un gos requereix moltes coses, les vacunes, revisió al veterinari de tant en tant, perruqueria, una higiene, vull dir, si no el rentes a casa, porta'l a tallar les ungles, si el rentes i el seques a casa, però també pentina'l, també, i llavors, mica en mica, el que fem nosaltres és anar amb... Ai, com t'ho diria, no sé, anar informant a la gent, anar donant-los aquestes petites pautes que nosaltres creiem convenients que s'han de tenir per tenir un animal de companyia en condicions, no? Llavors, quan també depèn de quin animal, mira, està carregat de puces, ostres, ho has de controlar, no serveix de res que ara jo l'hagi desparasitat, sí, pobret, l'he alliberat, no? Però tu ara l'has de mantenir, posa-li una pipeta cada mes per tenir-lo controlat de paràsits, és tan simple com això, no? Doncs, com ara les puces, doncs qualsevol cosa, els nusos, el de tallar les ungles, que és superimportant, recomanem que vingueu cada parell de mesos a tallar les ungles, si més no fer-hi un cop d'ull, perquè es cargolen, es poden clavar en el coixinet, fer una ferida, si toquen a terra els dits poden quedar torts, totes aquestes petites coses, anar informant a la gent, anar explicant-te'ls-hi.
I ja està, ells també ho agraeixen. Clar. Sí. Tots aquests anys, bueno, abans de finalitzar l'informatiu, em faria gràcia, no sé, que parlessis d'alguna anècdota que te vingui. Tots aquests anys d'experiència, alguna cosa que t'hagis trobat? D'anècdotes n'hi han moltíssimes. Moltíssimes, no sabria ni per on començar. Segurament quan acabem l'entrevista se m'ocorriran un piló de coses per explicar-te. Però aquí el que ens passava molt, i sobretot al principi, és que suposo que el no està acostumada la gent a tenir una perruqueria canina al mig de Salt, no? Semblava allò, ostres, que xic, no? I no som res de l'altre món, vull dir, som molt naturals, jo i la Viviana, no? No és com aquesta Salta cosmètica de... Llavors el que ens passava és que entrava molta gent preguntant què veníem, o què teníem, o a vegades ens venien a demanar adob per les plantes, o matar rates, ens han vingut la tira de vegades a demanar matar rates, bueno, ens han vingut a preguntar si tenim les mil i una, no? I això era, però no ho veuen, que tenim animals, però veuen, no, que tenim. Una me va, ara fa poc, a més, una dona em va venir a demanar si teníem un cotxet, coses de bebè. Suposo que al veure la roba de gos a l'operador, no, tot d'animals, jo tinc jerseis per animals, no tinc coses per a bebè, no? És bonica la... Em va fer gràcia, sí, em va fer gràcia perquè no ens ho havíem preguntat mai. Llavors, bueno, d'anècdotes mil, de disgustos també, de mossegades i enrabiades, bastantes també, algunes lleus, però d'altres de dir, ostres, quin gos, no? Que complicat d'haver de dir... o li dones una pastilla o no te'l podré fer més. Me sabrà molt de greu, però és que no puc, és que m'hi jugo la pell i llavors que estàs amb un atac de nervis, amb una angoixa fent el gos aquest, val la pena. També n'hem passat d'aquestes, moltes. Bueno, i seguiran acumulant, no? I seguiran havent-hi, i que n'hi hagin, seguirem endavant, lluitant per totes, sí, perquè treballar d'una cosa que t'agrada, que t'apassiona, i els animals, és una devoció per mi, no podria viure sense, i m'ho trobo molts de clients que em diuen, si se m'amora aquest, no en vull tenir cap més. Ho sento pràcticament a diari, però jo no. Jo no puc viure sense. També se m'han mort, que és una de les penes, que els animals no viuen tot el que nosaltres voldríem que visquessin per tenir-los al nostre costat. Aquesta és les penes, una de les penes més grans, perquè no és que perdis un client, perds algú que hi tenies feeling, no? I també hi tens feeling amb molts de gossos que venen, sobretot els que venen assíduament, que venen un cop al mes o un cop cada mes i mig, i llavors els coneixes, no només tens tracte amb el client de confiança i parles i saps de la seva vida com ell sap de la teva, perquè al final estableixes aquest vincle amb el client, però amb el gos també, i te gratifiquen amb petons i sempre és agradable, i estar pentinant un gos i que te llepin la cara de dalt a baix, a mi m'encanta, això avui ja està. Vaixen, ai, quina cosa, quin pas, i no, a mi m'encanta. M'encanta. Doncs moltes gràcies, Marina. Gràcies a vosaltres. I res, seguim endavant i aquí estem. Molt bé, seguirem endavant. Merci, Marina. Gràcies.